és convocar eleccions i que Convergència i Unió vagi amb un projecte d'estat propi? Aquest pot ser un, però entrar en els escenaris de què passaria si... Clar, d'entrada, primer, jo crec que molt astut no és. Jo crec que nosaltres hem de ser molt cauts amb ensenyar les cartes abans d'hora. Nosaltres, on avui encara som intentant guanyar una majoria política més àmplia en la defensa del pacte fiscal. Per tant, vol dir incorporar, principalment vol dir incorporar el PSC. Si pot ser el PP, difícil, però sobretot incorporar el PSC. És molt important el PSC per això, molt important. Molt, ens hem d'esforçar molt. Ara, si a partir d'aquí ja estem fent el salt, una mica el buit de dir, bueno, i després comença una negociació política, i després la negociació política potser serà fallida amb el PP, amb el govern del PP, i per tant aquí ens abocarem... Jo em preservo molt d'ensenyar totes les cartes. El que és evident, hi ha una cosa que és molt evident, que això sí que no em sap cap greu dir-ho, que és del senyor Montilla, no? El senyor Montilla sent president, li deia el president Montilla en els seus, arran del tema de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, poc abans que sortís la sentència. Li deia, vigilar què hacéis con Catalunya, porque el desapego va a crecer. I això el Partit Popular també ho sap. Per tant... Però aquest desapego ja hi és. No, va a crecer, és que, però sí, però encara hi serà més. El que venim a dir en el fons és, aquesta és una jugada en la qual nosaltres som conscients que ens compliquem la vida. Si les coses miressin estrictament per quin és l'interès del partit polític que està al capdavant del govern, probablement nosaltres ara estaríem dissimulant, xiulant, mirant cap a un altre costat. No, nosaltres ens compliquem la vida, en part, ubicant-nos potser en un carreró sense sortida, potser en un atzucac, ens estem col·locant perquè és que ens creiem de veritat que si no tenim el pacte fiscal, el president Pujol diu, això serà la mort de Catalunya. Jo no sé si és la mort, però és veritat que el país se'ns empetiteix molt. El país se'ns escolarà perquè és que no podrem ni tramar, no podrem ni garantir aquesta estructura de cohesió social que tenim. Per tant, en aquest atzucac pot ser que ens hi estem fiquent nosaltres, però és que el país hi és. I des d'un punt de vista electoral de partit polític potser podríem xiular i decidim no, que hem de certa manera complicar-nos la vida. Ara, què farem davant d'una hipotètica resposta negativa del Partit Popular? Home, jo crec que més... Al fons, jo podria simplificar, no t'agradarà la resposta, però dient dos tasses. Dos tasses. És a dir, incrementar què? Incrementar la demanda, la reclamació, probablement en un país encara més enfortit, més convençut de la justícia i de la raó de la nostra demanda. Però no val la pena tenir pensat un pla B, en el sentit que si ens trobem amb el no, amb la porta tancada un altre cop, llavors dir, i ara què? I ara com ens hi posem? I ara què fem? Serà molt més difícil posar-nos i que si no ja ho tenim pensat ja de bell antuvi? Pensat ja, han pensat moltes coses. Però, repeteixo, sí, és que si s'anuncien és anticipar, és fins i tot dit en termes bèl·lics, que no és estrictament això, però és donar pistes a l'adversari. Vol dir que el pla B ja el tenen. Bueno, hi ha coses a fer, tot si tot això no prosperés bé, hi ha coses a fer, i per això hi ha el procés, disculpa'm, no me l'interpretis, especulatiu que feu als mitjans d'esbrinar, bueno, llavors cap on aniríem, no? Però nosaltres creiem que això deteriora el procés que hem de fer ara. Però ara teniu un congrés en què aquestes qüestions estratègiques s'han d'anar definint també, i a més hi ha gent dins de Convergència que també demana més concreció en aquest sentit i fins i tot fa plantejaments com el que li he fet jo amb la pregunta anterior. Sí, sí, i tant. I aquest debat el tenim, però aquí no serà l'Oriol Pujol, sinó els 2.000 delegats de Convergència que acabaran decidint el detall d'algunes d'aquestes coses. La meva resposta normalment a la gent de Convergència és el que haguem de fer és molt important. Molt important, no ho menys tinc ni li trec valor, però el més important del que haguem de fer és com actuem nosaltres. On hem estat molt ferms, molt sòlids, és a dir, el que jo crec que és el gran actiu, jo crec que Convergència, però m'atreveixo també a dir, del país, és amb quina actitud nosaltres fem les coses. Amb quina actitud es comporta el poble de Catalunya. Si l'actitud és una actitud de la fermesa que ara mateix detecto que tenim en matèria de pacte fiscal, escolta'm, els costarà molt dir que no, els costarà molt dir que no.